el podcast de l'Èstia Menorca. Bon dia, salutacions, benvinguts un dia més al podcast de l'Èstia Menorca, episodi 9 d'aquest programa del millor equip de bàsquet de Menorca i, com diem sempre, per lògica també és el millor equip de les Illes Balears. Adrià Quatrecasa, salutacions, com estàs? Com estàs, Axel Camarasa? Jo, a veure, així com hi ha dies que he dit encigalat, no sé quin seria l'antònim d'encigalat, però... Embajonat. Embajonat una miqueta. La veritat és que ha estat una jornada que ens ha deixat mal cos, no? Ha sigut una tortura. Ha sigut una cosa duríssima de veure i encara més dura de pair. És com si m'hagués menjat 7 alls crus de cop. Ha sigut una cosa realment que m'ha remogut per dintre i tot del mal que m'ha fet. Jo anava molt fort, Sí, Anava molt encigalat, de cap a playoff, Però és que... I l'hòstia ha sigut amb la mà oberta i de dalt a baix. Bueno, això passa per parlar. Això és del rotllo. Sí. Has anat provocant i llavors et trobes el que et trobes. Tal qual, de boques. El Cáceres portava, diria que 8 derrotes consecutives. Efectivament. Abans de rebre l'Èstia Menorca, al seu pavelló. Som bons samaritans. Sí, vull dir que també s'ha de donar als més desafavorits i en aquest aspecte doncs, hem estat molt generosos, els hem regalat una victòria a gent que ho necessita. Que no sé si els hi farà massa cosa perquè, bueno, potser se salven, no sé. Com a mínim els hem donat esperança perquè era fatal. Entrem directament a analitzar el desastrós partit a la pista de Cáceres. Estic molt dolgut, Adrià. Estic ofès. Estàs ofès. Bé, escolta'm, hi ha de tot. Hi ha moments d'encigalada i moments de bajona, però això forma part de la temporada i, escolta'm, i de l'esport en general, Però demano paciència a la gent que em deixi pair-ho, però ara mateix estic encara tens. Jo crec que els oients i les oients empatitzaran també amb tu. Vull dir que pots estar dolgut i pots estar afectat. No passa res, està bé. És honestedat i transparència. I és que va ser duríssim de veure el partit. És que va ser infumable per totes bandes. Ara m'intento posar el xip una mica més positiu. Si et sembla, anem a analitzar una mica el que va donar de si el partit a Cáceres. L'actualitat en 3 punts. Triplazo! Bang! It's good! Triplazo! Wins the game at the buzzer! Bueno, pero ¿esto qué es? ¿Pero esto qué es? El extraño entrenamiento que están haciendo ahora al mediodía. Mai més ben dit. Però esto què és? A veure, què va passar? Desencert. És a dir, jo crec que mentre dormien els hi van canviar el canell dret per l'esquerra a tots els jugadors. Els hi van canviar els braços de banda. Sí. Això a l'avió. Jo crec que a l'avió, en algun moment, si algú va fer un xubaquet, van aprofitar i van fer alguna cirurgia en algun canell, segurament, 29% d'encert en tirs de camp. 19 de 65. 3 de 25 en triples. 12% d'encert. Adrià, jo és que això... Aixeca-ho tu, si pots. Jo crec que és inaixecable. L'única cosa... Jo crec que només ho podria aixecar Oliver Estevich, que és qui va aguantar el Menorca tota la primera meitat. Tot sol. Tot sol. Era una cosa increïble. Era l'únic jugador capaç d'encistellar, però no fallava res, O sigui, era increïble. Semblava com que havia absorbit els poders. No sé si has vist Space Jam. Però una mica això, era com Estevich els ha xuclat tots els talents dels seus companys. I ell és capaç de fer-ho tot. 19 punts, com si res, Aquesta, sens dubte, és la nota negativa, que de fet ho és cada setmana i ho venim dient, que és un pilar regular a nivell altíssim. N'hi ha d'altres que són a vegades pilars, a vegades són no sé com dir-ho, un desastre o quan no funcionen. Hi ha jugadors que jo els dic bipolars. Quan estan endollats són jugadors en un nivell altíssim, però hi ha vegades, i tothom té dret a tenir un mal dia, sens dubte. Va ser el cas, jo crec, d'Eric Demers. Ahir no va tenir el dia, no va entrar-li res. La meva pregunta és... Per què va jugar 27 minuts? Bé, aquí ja estem especulant. Sí, sens dubte. Però bueno, la primera és molt evident. No hi havia manera de notar. I si tu no aconsegueixes anotar, la teva primera opció és posar els teus millors anotadors. I Eric Demers, en principi,
és un dels teus millors anotadors. I, per tant, el fas jugar. I després hi ha una segona cosa, que és molt de psicologia de bàsquet. I crec que tothom que hi hagi jugat, encara que siguin patxangues, ho sap, que és que hi ha un factor moral, de moral baixa o de moral alta, que afecta molt a l'encert. I justament ho comentàvem al darrer episodi, dèiem, home, Demers, que portava també un parell de partits molt apagat, o 3, va començar el partit i va enxufar 2 triples. Sí. Al primer minut i mig. I allò ho va arrossegar la resta de partit. Li va donar una dosi de confiança que el va arrossegar la resta del partit. Jo crec que Zamora va pensar que si en un partit que anava tan mal, que no li entrava res, el treia, era un cop moral definitiu. I així com té la mà dura Zamora de seguida amb qualsevol errada defensiva, té molt poca pietat, és a dir... És molt exigent. És molt exigent i té un canvi immediat si no fas allò que tocava. Un despiste a la banqueta. Sí. Un error en la rotació, banqueta. En canvi, a l'atac té molta més mà esquerra. I jo et diré una altra cosa, et diré més. I ara potser per contrast sonaré una mica boig, però jo crec que l'Hèstia va jugar bé. Doncs fins aquí el capítol de... Ho penso de debò. Penso, si tu et fixes en l'ofensiva de l'Hèstia, va fer exactament el mateix que el darrer partit. És a dir, els pick-and-roll a Clevijana... Sí, però fins i tot els carretons per Demers, és a dir, Demers va poder tirar 13 triples. No en va fotre cap, però en va poder tirar 13. Això no passava en partits anteriors. Va trobar situacions de tir, vols dir? Perquè ell ho va fer bé, però perquè els seus companys ho van facilitar i perquè la pissarra de l'estaf tècnic ha treballat per oferir-li aquests tirs. Després no van entrar, però els tirs eren molt similars als de la setmana passada. Sí. Però és que no van entrar. I quan s'acumulen 3 que no entren, el quart costa molt perquè tires amb molts més dubtes. I el 5è encara més. I la cosa va pesant. Però també s'ha de dir que lluny de fer-se-li curt el braç, d'engarrotar-se, va seguir intentant-ho. Això també és un aspecte positiu, que a vegades hem dit que tenia com ansietat, que tirava de qualsevol manera, sense posicions clares de tir. Això no va succeir, sinó que aconseguia bones possibilitats de llançament. Sí, segurament tenia aquesta indicació, és del rotllo, no et penso canviar, però tu segueix tirant. Segueix tirant i mira, aquest partit doncs, potser passarà als anals de la història, però no m'estranyaria gens que la setmana que ve foti 30, Ho deixo dit aquí, Ojalà. També és veritat que segurament va influir en que jugués tants minuts amb la baixa o absència de Tom Digbe, que no va jugar per lesió, pel que sembla, i per tant no hi havia tantes possibilitats ofensives com per poder fer-lo seure, i també és veritat això, que si te n'enxufa un parell i s'escalfa, tot el partit amb aquella sensació de que per poc que fes l'Hèstia s'emportava el partit. És a dir, no va ser un partit de grandíssima exigència on necessites la millor versió de l'equip per poder plantar cara al rival totpoderós, no, que és el que ens havíem tingut les darreres setmanes, sinó que semblava com molt poquet. Clevin fotrà un parell de triples, Stevich en aquest nivell, si Arteaga agafa 2 rebots, ho tenim. I llavors, clar, davant aquesta sensació, el bajón que m'emporto encara és més gros. Sí, perquè, clar, veies un rival que no és que ho fes molt millor, És a dir, era un rival que ho fallava tot. És a dir, quan deies que era una tortura, veure aquest partit va ser tortura perquè els 2 atacs van ser un desencert constant, no? 2 defenses que hi posaven la seva part, però que bàsicament hi havia un desencert que costa de veure, la veritat és que costa de veure. Home, jo així al cap em venen 5 pilotes a l'aigua fàcils i també va ajudar a que fos un partit molt feixuc, jo què sé, la quantitat de faltes, interrupcions, vull dir, un joc com molt poc dinàmic, que per l'espectador va ser insofrible. Si li sumes la derrota, doncs encara més. Una altra qüestió a comentar, Adrià. La derrota, a nivell general, més enllà del desencert, tu estàs content amb el plantejament? A nivell mental, després de venir on fire o amb el subidon dels bons partits, Guipúscoa i tota la pesca, això pot mermar, pot passar factura o s'oblida ràpid perquè hi ha partit aquest proper de setmana i se sap que ha sigut una cosa puntual? Jo confio que s'oblidi ràpid i que es passi pàgina. I
evidentment això no ho sabrem fins a la setmana que ve, però estic bastant convençut de que l'equip sortirà amb un altre encert seguríssim. És impossible, jo crec, repetir aquestes estadístiques, i jo estic segur que una setmana per digerir-ho i la setmana que ve foc nou i passar pàgina. Això no t'has d'encallar en aquestes coses. Ens haguessin posat a 1 del playoff, Mare de Déu, jo és que només miro cap amunt. Ara estem a 3 del descens, mantenim la distància amb la zona baixa, que al final és l'objectiu prioritari, insisteixo, que és l'objectiu de club. Firmem tots la permanència, guanyant aquest cada setmana, donar-los un cop d'autoritat sobre la taula, ja pràcticament la certificaves, però el playoff també està a 3, tampoc és que estigui molt lluny veient el calendari. No, en aquest aspecte pot anar bé també per rebaixar eufòria, no? Jo crec que potser gent com nosaltres, que ens hem encigalat en excés, potser doncs, que això també et recorda d'on vens i et posa de peus a terra i et recorda, un moment, primer la salvació, no ens flipem, no ens fem pel·lícules, anem pel que anem i el que vingui seria un regal. Però també estic molt d'acord amb tu, Jo crec que el Cáceres no era rival i amb un encert per sota del normal hauríem guanyat. El que passa és que això va ser absolutament extraordinari en el nivell negatiu. I sense anar més lluny, i el cas d'Eric Demers segurament és això, és històric. Per això jo crec que n'hem de parlar a una secció pertinent, com és l'eròtica de l'estadística. L'eròtica de l'estadística. Ai, no sé què ha passat amb el... Ha passat alguna cosa amb la sintonia? Ah, sí, ja està. Bé, hi ha hagut algun error, no sé, això és cosa del tècnic. Hi ha dues coses de nivell estadístic que vull destacar. Després entro amb Eric Demers, però abans vull destacar una altra cosa, que és el rebot ofensiu. El Menorca va estar superbé en el rebot i especialment en el rebot ofensiu. I això no seria possible sense fallar tot el que es va arribar a fallar. Perquè, clar, per tu poder agafar un rebot en atac, primer has de fallar. I, per tant, s'ha de reconèixer que la primera part la van excel·lir. Van estar excelsos i la segona part, que era agafar molts rebots ofensius, doncs també. Però el que passa és que se seguia fallant. Això eren noves oportunitats per agafar 9 rebots ofensius i a fer una cadena pràcticament poder batre el rècord Guinness de rebots ofensius de l'Aleport. Però vull dir que això també s'ha de notar al tanto. I després m'agradaria destacar també l'estadística d'Eric Demers. Hi ha molta gent que s'ha fixat amb... D'acord, va fer 0 de 16 en tirs de camp, 0 de 13 en triples. Va fallar absolutament tot el que va tirar. Sí, a més va perdre una pilota i va cometre 2 faltes i no en va rebre cap. D'acord, sí, tot això resta. Va fer un menys 18 de valoració. Però va agafar un rebot. Hi ha un rebot de Demers, l'únic element de tota la seva estadística que li va sumar. I aquest rebot va quedar eclipsat per tota la resta que va restar. Però i aquest rebot? Ningú ha fet cas a aquest rebotet. Tothom s'ha centrat en el rècord històric de puntuació negativa. Vull deixar constància ara i aquí que sense aquest rebot poderós podria haver estat pitjor. No un lletget menys 18 de valoració, sinó un terrible menys 19. Clar. I encara hagués sigut més difícil de superar per qualsevol altre rival, perquè aquest rècord serà difícil, però si no hagués agafat aquest rebot encara seria més insuperable. I també està mèrit aquest rebot tenint en compte l'alçada que té Eric Demers. Exacte, que tampoc clar que sí. Clar que sí. Precisament sobre rebots, vull destacar una altra qüestió. Partit del proper cap de setmana. Jo ja m'he oblidat de Cáceres, ja no sé ni on és en el mapa. Bueno, Cáceres, deixa'm dir una cosa. Cáceres, patrimonio de la humanidad. És pràcticament un oxímoron. Ens han copiat, nosaltres també som patrimoni de la humanitat. Sí, home, però clar, només fes-te un passeig. Passeja per Cáceres o passeja per Ciutadella i compares. Això sí. També és veritat. Vale. Oblidat Cáceres, l'esborrem del mapa. Sí. Proper partit Cantàbria, aquest cap de setmana, dissabte. Vinculant-ho amb el que dius tu, tema rebots. El rival de la propera jornada és l'equip de tot l'Aleport que menys rebots agafa. Bueno, pues... 28,6 per partit. L'Hèstia no és que estigui massa millor, 29,2, però això és igual. És el que menys rebots agafa de tota la lliga. Per tant, aquí ens podem fer forts en el rebot, jo crec. Sí, l'únic perill és que venint del partit d'aquesta setmana és que a l'equip de la setmana que ve hi hagi algun pivot rival que salti,
que tingui capacitat de saltar. Perquè no sé si hi ha un jugador del Cáceres, Dikembe André, que segur que t'hi vas fixar, perquè era difícil no fixar-s'hi. Com oblidar-lo. Com oblidar-lo. Vull dir que jo crec que va fer una primera part que si no fos per Eric Demers, Sí. tothom recordaria la primera part de Dikembe André. S'hagués emportat la copa. Segurament s'hagués endut diverses medalles i, en tot cas, jo crec que l'únic que pot estar content amb el partit de Dikembe, d'aquest tal Dikembe André, és el seu endocrí, que deu estar content de veure'l fer alguns sprints. Però més enllà d'això, mare meva. És que donaria per molt el partit. Jo el vull deixar enrere, Adrià. Val, sí, perdó. Cantàbria, Cantàbria. mateix balanç, 9 victòries, 15 derrotes, efectivament, ve de perdre i tinc una coseta a explicar. Mira, entre les seves files hi ha un tal Philip Littleson, és el sisè màxim anotador de la Leport, amb més de 15 punts per partit de mitjana, està just per davant del setè classificat, lògicament, en aquest cas és Clevin Hanna, promitja 14 punts i mig per partit, però el senyor Littleson, que no és pas Littleson, és Grandison, bé, és igual, deixa-ho estar. No, ja, aquest el teníem nosaltres i ja no. Ja l'hem deixat. Està lesionat. Oh! Vale? Tenim bé això. Vale. Aleshores, fa un mes escàs, han fitxat un altre tio, un tal Billy Garrett, Hòstia, que només ha jugat un partit, mola molt, aquest dir-se Billy Garrett. perquè també està lesionat. Oh! Vale? I aquest senyor, Billy Garrett Jr., nascut a Illinois el 1994, a veure si ho explico bé, és fill de Billy Garrett, que és un entrenador assistent de la Universitat de DePaul. És Garrettson, per tant. Exacte. Però la gràcia és que és el net del primer jugador afroamericà de la història de la Big Ten Conference, de la primera lliga universitària, que es deia el seu avi Bill Garrett. Doncs el seu net està aquí, vale. juga a Cantàbria, però no visitarà Menorca perquè està lesionat. Vaja. Per sort. Era maca la història, però clar, ha sigut un final bajonero. Sí, estem fent un esforç molt gran per intentar aixecar aquest episodi. Perquè, clar, és difícil que algú tingui ganes, després d'aquesta setmana, d'escoltar-se'l. Ho estem intentant, hem fet el que hem pogut, però està costant. Deixa'm tornar un moment a Cáceres només perquè hi ha una cosa que ens podem endur de bo d'aquesta darrera jornada. Ara, optimisme, vinga. I que ens l'hem d'emportar d'aquí. La jugada mestra. Per què dic això? Perquè la jugada mestra d'aquesta setmana la robarem del nostre darrer rival. Al partit de Cáceres vam poder veure aquesta gran idea i l'Hèstia l'hauria de copiar. No sé si t'hi vas poder fixar, però al mig del partit, amb la pilota en joc, va aparèixer a pista un Fiat corrent. Sí. No sabem quin eren els seus pares o els seus tutors responsables, però la criatura va saltar al camp com si res en un partit de la Leport, possiblement el debutant més jove de la Lliga. Segons com es miri, és una cagada sideral de seguretat o una negligència sideral dels seus cuidadors que ni se'l miraven. Però també es pot veure com una genialitat a imitar. Si el proper partit l'encert dels nostres jugadors és similar a la del darrer dia, jo proposo substituir-los a tots per Fiats de 4 o 5 anys com ara aquell. Perquè no poden empitjorar-ho. Pitjor encert no tindran. I almenys, al ser tendres infants, el públic els aplaudirà i dirà «Ai, que mono!». En canvi, si ho torna a fer Eric Demers, hi haurà xiulets i mocadors. Clar. Per tant, jo crec que és una jugada que ens hauríem de notar també a la llibreteta de jugades mestres. No descartaria jo un equip de minibàsquet quan les coses vagin mal dades. Esperem, Adrià, que no faci falta, que Eric Demers les torni a enxufar, que Clevin Santoni, que Estevich mantengui el nivell. No he parlat de Víctor Arteaga, també una mica en la seva tònica. Bones xifres, però a vegades veient el partit sembla que li falti una mica de punx, però bones xifres, bona puntuació, 14 punts dic de memòria, em sembla que uns quants rebots també. Bueno, això, esperem a Cantàbria. Passem pàgina, quan abans millor.
Queden 4 partits a Vintaufa, Sí. aquest dissabte cap vespre el primer contra el Cantàbria, a veure si ens desfem d'ell i desequilibrem aquest balanç de 9 victòries, 15 derrotes que compartim hores d'ara amb els càntabres. Adrià, com sempre, un plaer, ho deixem aquí i ens retrobem la setmana que ve, com sempre, que visqui l'Hèstia. Una abraçada, Axel, que visqui l'Hèstia. Y creo que los entrenadores muchas veces buscamos en los equipos actitud, trabajo, disciplina, y tengo que decir que estoy muy contento con esa parte de lo que corresponde al equipo, independientemente del resultado de hoy, que nos duele y nos duele en el alma, ¿no? Y es justo que no solo se lo reconozcamos cuando ganamos, sino también cuando creemos que es así, los resultados no acompañan y la bola no entra, ¿no? Igual que Eric, que estaba un poquito apesadumbrado, y ya le hemos dicho que ha hecho un trabajazo atrás, que está creciendo mucho como jugador y que hay que estar a su lado cuando mete 22 como el otro día y cuando mete 0 como hoy, que tampoco es usual ni muy normal.